Nosaltres pensem que l'hospitalització a domicili és una molt bona alternativa a l'hospitalització convencional, sempre quan el pacient compleixi una sèrie de criteris que no tan sols són clínics, també són sociofamiliars. A més, està molt demostrat que la recuperació del procés de malaltia, si es pot fer a casa, és molt més ràpida i és molt millor. Depèn de la seva patologia, doncs hi ha uns criteris molt exhaustius i molt clínics. El pacient té que estar estable, això així d'entrada, no? Un pacient que té una inestabilitat, que necessita una monitorització a les 24 hores, evidentment no el podrem agafar. Però quan ja ha passat aquesta fase, que el pacient ja està estable, però que necessita continuar el tractament i continuar un tractament per poder-se recuperar, aquí podem entrar nosaltres. Això és l'aspecte clínic. També tenim un aspecte de família i social. Vull dir, un pacient que viu sol, doncs no som el seu millor recurs. Els pacients a casa estan en el seu entorn, estan amb la família, estan més tranquils. Llavors, és una alternativa que almenys ells sempre ens diuen que a casa és on es millor es recuperen. A l'entorn hospitalari sempre és un entorn més de malaltia i a casa estan més en el seu ambient, els seus costums, les seves rutines. Actualment, ara les visites estan restringides a tots els hospitals. Nosaltres entrem dins del seu nucli familiar. Durant uns dies formarem part d'aquesta família, no? Això fa que es creïn vincles, de vegades vincles emocionals, en els que tot això només pot fer que afavorir la recuperació del pacient, del seu procés de malaltia.